Aquest és el barri d'Obradors. És un espai que ha concentrat gran part de l'activitat ceràmica de Manises durant 8 segles. En els primers tallers estaven propets de la séquia per aconseguir aigua. Hi ha evidències de fabricació de ceràmica per tot el barri en aquest carrer. Alguns testimonis són les galeries de desaigüe de la fàbrica Miramar del segle XVII, fàbriques reutilitzades al carrer de les Fàbriques número 7 i Obradors número 11, un formigó i calderes al carrer de la Fàbrica sobre la casa del ceramista Antoni Bosch, al carrer Obradors número 3, el taller de Manises, la alfarería, la ceràmica valenciana de la família Gimeno i la seu de Ave Gremi, en plena activitat.